segons que ha començat el partit. Per cert, ha començat abans d'hora, oi que sí, companys? Encara ara no som a 3:45 del vespre. Sí, passen 40 segons, Quim. Pobres desgraciats. Amb lo bé que estarien al SAT. Qui? Aquests. No, però tampoc és culpa seva, El què? Que no deuen saber que si comparteixes aquest vídeo al teu mur del Facebook i els envies un missatge indigest, tens un 2x1 per no veure l'ara estem d'acord, al SAT de Sant Andreu. Què? Indigest, pavo, indigest. Ah, sí. Em sona.